La política local és una política de proximitat. Està per a tractar de millorar la qualitat de vida dels salvalencs. I això s'aconsegueix creant generadors de recursos que reporten beneficis o lliberació de càrregues econòmiques als salvalencs. Algo que el Partit Socialista i el restant de l'oposició, exceptuant a nosaltres, no s'ha preocupat mai. I la prova està en que la seva gestió s'ha compost de crear gasts en servicis que no generen millores i que després regalen a empreses privades. Tampoc s'ha mostrat aquesta proximitat a la indústria del nostre poble, a la que en els pitjors moments de la crisi se li ha demanat la factura per impondre-los unes urbanitzacions i uns servicis que no eren prioritaris en aquell moment, en un moment que devien de pagar a treballadors i a proveïdors sense tindre clients, ajudant aquesta política del PSOE a deteriorar el teixit econòmic i posant en risc el benestar de molts salvalencs. Exemples de generar recursos és el de tractar d'incentivar a les empreses i els salvalencs en general en la instal·lació d'energies renovables que puguen abaratar la factura energètica o també la reducció d'imposts o incentivar la modernització i l'automatització dels processos productius. Un bon teixit econòmic local produeix bons llocs de treball per als salvalencs.